I continuen les celebracions perquè Juan Soler complís 2 anys com a president del València i passa-la, com no podia ser d'altra manera, té una sorpresa molt especial per a ell. Com recordar aquest moment, president? Molt entranyable. La veritat és que va ser una sorpresa i gratíssima. Mirant això, jo quan m'ho digueren, jo crec que és de les coses que en principi més vergonya m'ha donat. Sí, perquè vamos, no pensava que mereixia jo una cosa així, ni molt menys. És molt atreví de cantar, Donis? La lletra està molt bé, però... Lo roïn és quan veus que marques un projecte, que tu estàs deixant-ho tot i que les coses, desgraciadament, no ixen com està previst. N'hi ha projectes, però que no són així, sinó que és poder guanyar un dia la Champions League, tornar a guanyar la Lliga. Jo crec que qualsevol d'aquestes coses faria molt dolç aquest moment. La Champions jo crec que és el somni i el desig de tots els valencianistes. La tinguérem ahir, per 2 voltes se mos escapà. Jo crec que la Champions li deu un títol al València. Moltes felicitats i enhorabona. Clar que sí.